Els ciutadans amb posta que siguin socis de la cooperativa Som Mobilitat podran llogar un cotxe elèctric per al seu ús de les 5 de la tarda i fins a les 7 del matí. L'Ajuntament ha signat un conveni de col·laboració amb Som Mobilitat pel qual ha posat a disposició una plaça vinculada a un espai de càrrega de cotxes elèctrics. La cooperativa, al seu torn, ha posat a disposició un cotxe que en horari laboral és utilitzat per dues de les entitats que formen part de l'Ateneu Terres de l'Ebre, la Fundació Gèntils i Cresol SCCL. Des de Som Mobilitat, Arnau Vilardell ha explicat que l'objectiu és generar serveis de mobilitat compartida i potenciar l'ús del vehicle elèctric. L'objectiu final és generar serveis de mobilitat en territoris on segurament les grans empreses multinacionals que estan en el sector no tindrien cap tipus d'interès en venir. I aquesta és la nostra feina, posar vehicles, treballar perquè la mobilitat sigui elèctrica i compartida a tot arreu. Els interessats han de fer socis de la cooperativa. A partir d'aquí disposaran d'una aplicació que permetrà fer la reserva i obrir i tancar el cotxe, que sempre s'ha de retornar al mateix lloc. Com a soci tens una aplicació i aquesta aplicació et serveix per obrir, apagar i encendre, és a dir, per agafar el cotxe. És a dir, que ja no fa falta que ens anem passant la clau entre nosaltres. Simplement, quan tu tens la reserva del cotxe feta a través de l'aplicació, aquell cotxe el tens adjudicat per a tu. Llavors tu l'utilitzes, el retornes i el deixes aquí amb la càrrega. A més, l'aplicació ja té en compte el fet de que entre servei i servei hi ha d'haver un temps de recàrrega. L'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs, ha afirmat que la iniciativa s'emmarca en l'aposta de l'Ajuntament per la sostenibilitat. Sabeu que hi ha diverses línies que ens preocupen molt, que estan el tema de la sostenibilitat, el tema de l'eficiència energètica, el tema de l'accessibilitat, i en aquest cas, per la part de la mobilitat sostenible, fem una aposta molt potent, que és un punt de partida en Som Mobilitat per a ficar a disposició i sobretot per a començar a mentalitzar la gent en la necessitat i en la possibilitat d'utilitzar vehicles elèctrics per a moure'ns per la ciutat. La iniciativa porta un mes en proves i tot indica que serà un èxit. De fet, ja es planteja posar a disposició un segon cotxe elèctric, que estaria disponible les 24 hores del dia. La gerent de la Fundació Gèntils, Marta Cid, ha dit que es vol ensenyar a la gent que el canvi de model de mobilitat és factible. Amb el temps que portem treballant, com ha dit ell, ja ens hem passat d'hores, de necessitats i de no sé quantes coses, i per tant, jo crec que el segon vehicle i que poguéssim posar-lo a disposició de tothom està molt a prop, perquè el que estem fent ara nosaltres és ensenyar-li a la gent que això és possible, que és factible, que es pot fer, que és recomanable que ho féssim i per tant per a poder facilitar aquest canvi de model nosaltres som els conillets d'Índies que portem aquest vehicle perquè tothom el vegi i tant de bo molt ràpidament la gent en pugui tindre una a la seva disposició.